La figura de Babiloni és clau per entendre dels negocis immobiliaris i presumptes pelotazos dels Martínez. Babiloni ha estat, com és Vox Populi, la parella de Martínez en moltes aventures immobiliàries. I Babiloni s'ha comportat com l'ombra de Francisco Martínez durant tots els anys, qui té tota la traça d'haver pogut ser, presumptament, l'home de palla en moltes de les operacions immobiliàries de dubtosa legalitat. Fran Maltur o Gestintur demostren la relació Martínez-Babiloni i moltes sabem que hi haurà encara més exemples.